als anys 50 se va començar una malaltia en el Cuní, que és la mitzomatosis, i a partir d'aquest moment, dels anys 50, les poblacions de Cuní han anat cada vegada menys i menys i menys. Als anys 80, la mitzomatosis començava a remetir, que tornava a tenir menys virulència, però va venir una nova malaltia, que és la hemorràgia vírica, i aquesta hemorràgia vírica ha fet que les poblacions de Cuní aquí a Mallorca pràcticament han diminuït moltíssim, moltíssim, a un nivell d'unes densitats que lo normal seria tenir 20 per hectàrea i estar en una densitat que no arribem a 1 per hectàrea. L'any 2015, el Consell de Mallorca han començat un programa de recuperació dels conills de camp. Les n'han criant en aquests clapers, que aquests clapers són pedres amb un munt de terra, i d'aquí, quan han criat els conills, que neixen, les agafam i les anem repoblant a diferents indrets de Mallorca. Ara vaig a configurar la càmera perquè fem un seguiment de la nostra població de conills per saber una mica com s'estan reproduint, si n'hi ha de petits, si tenim molt de conills nous, si la seva activitat és bona, si surten dels clapers... I ens serveix també una mica per detectar si tenim nou depredadors, perquè de vegada, clar, el fet de que hi hagi conills crida l'atenció de segons quins depredadors, i així podem controlar una mica què és el que tenim en estancats. Ah, mira, aquí mira, sí. Aquí hi ha algú. Aquí sí. Aquí ara ja l'agafarem, aquest conill. Vaig agafar una bosseta perquè mira, estigui bossa, tranquil. Sí. El trem poc a poc. L'agafarem així. És molt important agafar-lo per amunt l'esquena, mai per les orelles. Així surt tranquil. I no li hem fet mal. Això que fas conill per les orelles mai s'ha de fer. Està molt sac, el conill. Sí, però ja sí. Vendrem a tornar-lo a esperar per agafar l'os. Jo me'n vaig cap a Palma, aneu vosaltres, i vosaltres aneu a Sant Doblons. Jo, si puc, encara vendré Sant Doblons, però el dur, perquè ara tenc dues reunions i no clar, preparar-se. I encara hem de crotar els conills, preparar-los i dur-los cap allà el més aviat possible, també. Sí. Que no s'estressin. Que no s'estressin, això és important. No estiguin estressats. I doncs veiem després. Ens veiem després. Vinga, vagi bé. Vale, adéu. Joana, tenim dos conills. Jo m'ha passat dos. Mira, ara, si el vols apuntar... Sí, ho tenc tot preparat. Mira aquest, pesa quasi un quilo. Llevant-li lo de sa bosseta et queda 920 grams. Mira, ja el tenim preparat. Ah, molt bé. Ara només queda picar-lo, posar-li escrotall, bé, i mirar si és un mascle o una femelleta. Ja podem veure que està molt sa aquest coniot, no té senyal de mitzomatosis, encara hi ha hagut una passa per aquí de mitzomatosis, bé, encara n'hi ha, orelles sanes, epa. Pelatge brillant. Ara el girarem i mirarem el sexe, si se deixa. Bueno, és una femelleta. Que bé. Mira. Molt bé. Està superbé aquest nina, aquesta nina. Això no li fa mal, només és una picadeta. Sabeu que dins la bossa que se troba més tranquil, eh? Sí, està més tranquil·let. Veus? Ara queda en seu número identificat i li poden seguir rastre. Hola, bon dia. Hola. Hola, aquí bon dia. Els conillets. Què tal? Mira, ara passaré i si de... Bé. Sí, si de cas me passes els conills i després també li posarem un poquet de pienso. Ara som a la finca de Sant Doblons. Ells ja han posat conills en alguns dels seus clapers. Ells col·laboren en el projecte de recuperació del conill i ara avui el que farem serà amollar dos conillets més per aquest tubo d'aquí. Perquè crin, la part de darrere,
i intentant que se fiquin testuo. I se quedaran tranquils aquí dins. I fem aquí. Ja està. Ara, per si que estiguin més tranquils, com avui, hem tingut aigua i menjar, podem tapar això d'aquí durant un dia, una nit, només perquè se quedin més tranquils. I ja en sortir, podran beure més aigua. Aquestes finques no tan sols han mancat el coni, sinó que la pagesia en si, que se'n va, pues queden així com queden. I tot això es rompre tota una cadena que sempre en forma part, el pagès, l'homo, el coni, de tot això. Si recobrem el coni, salvarem moltes altres espècies. Hem fet aquests clapers en sa idea del consell, la direcció seva. Ens han fet així com ells m'ho han dit i de moment poden dir que funcionen. Els conills demà han de poder sortir dels tubos i menjaran i quedaran aquí de dins durant 7 dies. Després podeu alçar la malla, així, aquí i allà, per exemple, i ells ja podran sortir de fora del claper i a córrer per aquí. I hauríeu d'estar pendents de que això va bé, de que veieu excrements dels conills, que graten, i també un dia... Un pot de moviment per aquí, que sí. Treballi moviment per aquí. I vosaltres quan tornareu més al manco, pues controla per veure? Ara, més endavant, vindrem amb el cotxe i farem un càlcul de densitat fent un transecte i veurem a veure si ve més conill, però això ho hem de fer a la nit. Sí.